Benvinguts a la tertúlia de bàsquet, la primera d'aquest 2024. I com veieu, avui em toca presentar-la a mi, el suplent d'aquesta tertúlia. Però tenim sempre els nostres titulars, com no, que els donem la benvinguda, primer de tot, al president de la penya, Juan Morales, benvingut. Hola, bona nit. I bon any. Igualmente. Tot i que en el bàsquet fa molt que hem començat l'any, gairebé hem viscut ja molts partits aquests primers d'any. Avui també volem saludar en Ferran Porçals, company del diari de Badalona, que suposo que també estàs al dia de tots aquests partits que hem viscut aquests principis d'any, amb moltes emocions, a la disputa de la Copa, ara en parlarem. Benvingut primer de tot, Ferran. Gràcies, bon any. I en Ferran Gobert, que hem de dir benvingut, Ferran, que has vingut avui una mica coix, i no perquè no hagis vist partits de bàsquet, que també... Que n'hi he vist aquest any, que he començat, sí, precisament. Però hem d'explicar, Ferran, hem d'explicar al president que tenies intenció d'anar a veure el partit del dia de Sant Esteve, el partit d'Eurocup, contra el Venècia, era el dia 26, i l'atzar va fer que no hi poguessis anar. Vaig tindre un accident al matí, el dia de Sant Esteve al matí, i tenia pensat anar a la tarda amb la meva filla a veure... I la vaig tindre, bueno, la va acompanyar el meu germà perquè jo no podia conduir, i la vaig deixar al camp i no vaig poder anar perquè em vaig trencar el dit del peu fent classes. Un representant de la família, per anar a veure la penya. Fent una classe de patir de vela em vaig trencar el dit del peu. Ara entrem amb l'actualitat pura i dura, però deixa'm que pregunti què passa amb la mariscada aquella, perquè aquí hi havia una mariscada en joc l'últim cop que vaig estar aquí. Sí, doncs que l'he perdut, perquè jo era molt optimista. Molt optimista, veient l'evolució... Quan no hay mal que por bien no venga. No, jo era una apuesta segura. O estaba contento porque íbamos a la Copa o estaba contento porque me pago una mariscada. No, jo era optimista. Només et demanaré que ens confirmis quan hagi succeït la mariscada, ni que sigui perquè l'audiència sàpiga que Ferran Gobert mangui per pagar els seus deutes. Hi haurà un reportatge gràfic o de vídeo, que vulguis. Ja ho mirarem, això. Entrem ja en matèria, parlem d'Eurocup i d'aquesta victòria. No sé si veu patir molt en veure el partit d'ahir, una mica patida, però en tot cas una sisena victòria consecutiva a l'Eurocup que fa que la penya sigui matemàticament ara ja sí equip de play-off d'aquesta Eurocup. Com veu viure el partit d'Hamburg? Bueno, bien porque ganamos, que tenemos que ganar. Debo confesar que sufriendo más de lo que yo esperaba, aunque es verdad que Hamburgo los últimos partidos ya está jugando mejor, o sea, no es el equipo que vino a Badalona en la primera vuelta, pero yo creo que nosotros no hicimos un buen partido, sobre todo atrás. Entonces, tenemos que consolidar las mejoras que habíamos hecho en esta faceta, ¿no? Porque recibir 90 puntos, tienes que meter mucho para ganar si te meten 90. Ferran, com veus aquesta penya? No sé si ens hem de preocupar molt per aquesta defensa del que hem vist darrerament. És un equip que pateix molt, sobretot quan surt de l'Olímpia, quan surt de Badalona, que cedeix molt, molt ofensivament i encaixa això, més de 90 punts per partit, i si et troba rivals que també et cedeixen, doncs pots igualar al final de partit, però, per exemple, a Tenerife, que és el cas més recent, quan encaixes tant, si no et surten les coses davant, és impossible que puguis competir. Llavors toca defensar per competir lluny de casa. Mangui, vas veure aquest Hamburg-Penya o què? Sí, vaig veure l'últim quart. I que no gaire satisfet. Bueno, també vaig veure el de Tenerife, la línia no és... Jo, com abans deia, que jo vaig apostar que aniria a la Copa perquè era optimista, amb el canvi que va fer l'equip quan em baixes amb els joves i amb l'energia que posaven, i llavors hem tornat a la línia de sortida del mes d'octubre. L'equip no treballa. No treballa defensivament, o sigui, ofensivament tenen talent i quan estàs acertat pots competir i guanyar com ahir a Hamburg, perquè Hamburg és el que és un equip molt justet, però quan et trobes rivals de la Lliga ACB que treballen i que tenen energia i que juguen fort, no tens opció. O sigui, t'ha passat per sobre el Madrid, t'ha passat per sobre el Manresa i t'ha passat per sobre el Tenerife. O sigui, no competeixes, i si tu no millores això, no competiràs amb ningú, perquè aquests equips de la Lliga ACB estan ben entrenats i estan preparats i juguen fort, i si tu no dones un pas endavant, no ofensivament, perquè ofensivament tens talent, sinó defensivament, i jugues com a equip, és que no tens opció. Ara mateix ho veig negre. Ara anirem a la Lliga ACB. En tot cas, com dèiem, la bona notícia és aquesta classificació matemàtica pel play-off. Ja sé que és fer volar coloms, però matemàticament encara fins i tot podríem ser segons, i sobretot perquè
queden 4 partits, que és Londres i París a fora, i que cal prometre aquí a casa, no, el Hapoel també. Hapoel en casa prometre fora. O sigui, 3 d'aquests 4 equips estan per sobre, són els 3 que estan per davant nostre, ja sé que el Londres va com va i el París encara més, però en tot cas encara està la mà de la penya fins i tot aconseguir alguna més que la classificació per vuitens, que fins i tot seria aconseguir la directa dels quarts, en què sigui, ja et dic, una mica... Ara fer volar molts coloms perquè són 4 partits, evidentment pot passar de tot en aquests i en tots els altres. Jo crec que ara mateix tenim que pensar en Zaragoza. De verdad, sent pragmàtics, eh? No, però és un poc... Mangui, també el que comentava, o sea, en la Liga CB la gent juega muy duro y si tú no pones la energía y la intensidad, pues es muy difícil ganar. Y en Hamburgo durante muchos ratos del partido no la tuvimos. Però creieu que jugar ara mateix, que no t'hi jugues tant, per dir d'alguna manera, tindre també aquests grans reptes europeus, no? Aquest París, aquest Londres, pot ajudar la penya a començar a corregir, a exigir-se a corregir el que no està funcionant? Pot anar bé que quedin 4 partits i que siguin contra els forts, per veure si es pot fer alguna cosa en aquesta Eurocup, aquesta temporada? Bueno, crec que aquests 4 partits és un primer indici del que et trobaràs a final de temporada, però són equips que competeixen a una velocitat que ara mateix la penya per mi no hi pot arribar, sobretot París i London Lions, quan juguen a casa, que són equips veloços, que corren, que lluiten, que van al terra i que sobretot van a un ritme de tanteig tan alt que és el que diem, que si no estàs encertat és que és impossible competir perquè promitgen més de 90 punts. I apuntant el que deia el Juan, jo també crec que s'ha de fixar sobretot en la Lliga per no començar a caure en posicions que t'allunyin de play-off, que suposo que és l'objectiu després de no classificar-se per la Copa. No vam poder comptar encara amb Burg, amb el darrer fitxatge, Shannon Evans, però en tot cas sí que ja podrà estar, com bé dieu, aquí a la Lliga, que és el que ara mateix ens ha de preocupar. Com veieu aquest fitxatge per números i estadística i el que vam viure fins i tot en València i en Betis? Un gran anotador, un jugador que Jordi Martí explicava també aquesta setmana, que ara en principi ha de vindre a poder substituir la baixa de Vives, però que a la llarga s'ha pensat en ell per moltes altres coses, no? Perquè també quan torni Guillem, segurament alliberia Feliz de la posició d'un, no? Per moltes coses que poden millorar l'equip, no? Bueno, és un bon fitxatge. Home, és un jugador que ha jugado a altísimo nivel en Liga CB. És un jugador pequeño y con muchísima capacidad de anotación, pero también con capacidad de dar asistencias, o sea, de generar para los compañeros. El reto ahora es hacerlo rendir en el sistema de la peña, ¿no? y que sea una buena incorporación. Veremos, había también la lesión de Guillén realmente como ha pasado tantas veces este año, nos ha roto un poco ahí porque es seguramente la posición en la que menos podemos tirar de jóvenes, ¿no? Ahora mismo. Y bueno, pues Guillén tiene esta característica un poco de... ¿Aglutinar? Sí, no, de juntar un poco todo el sentido del juego, ¿no? Y realmente pues necesitábamos un refuerzo ahí porque si no, pues Andrés, yo creo que por mucho que sea un jugador físicamente muy poderoso, pensar que puede jugar 30-35 cada partido es no va a poder. Un bon cop d'efecte aquest fitxatge del mercat de la penya, aquesta arribada d'Evans per intentar veure una mica la llum al final del túnel, o no? Sí. El Ferran ha mirat a l'altre Ferran. No, he pensat que fos tu. Avui tens Ferrans de 4, molt bé. No, no, tu que estàs molt al dia. No, bé, penso és un perfil similar al d'Andrius, sobretot un anotador, que diguem-ne que va més a buscar potser la individualitat abans que el col·lectiu, però sí que és un perfil que això, que alliberarà bastant a Feliz, de baixar la bola i que Feliz hi arribi descansat al camp ofensiu i que pugui jugar més sense pressió de bola, però que quan torni Guillem hi haurà potser un col·lapse d'exteriors, que veurem com s'adapta, però sí que és cert que si Guillem està a l'1, doncs Feliz també pot jugar al 2, però llavors Andrius també tindrà un complicat minutatge, i també en Pep Busquets, que ha donat un pas endavant, el minutatge de Jordi quedarà reduït. Bé, veurem com ho adapta el tècnic Carles. I ara, Mangui, tornant a encaixar jugadors... Jo estic sorprès. Per què? Perquè és massa bo? Perquè la incorporació d'aquest jugador. No perquè no sigui... No és un mal jugador, però és més del mateix de l'Andrius i el Feliz. O sigui, són jugadors amb matisos molt semblants.
O sigui, els americans ho defineixen molt bé, no? O sigui, tu tens un playmaker o tens un point guard. Llavors, ara tens tres points guards. O sigui, no hi ha cap playmaker. El playmaker és en Vives, que està lesionat. Llavors, són jugadors que poden jugar d'un, però no són uns. Són jugadors anotadors i que necessiten molta pilota. Llavors, jo crec que aquest jugador, a part que no és barat, aquest jugador ja té un caché important. O sigui, aquest jugador no és allò... No, és que han portat un substitut. La temporada no, han portat un substitut per substituir en Vives dos mesos. No, no, no. Aquest, això és cash, eh? Això és cash i fins a final de temporada. Llavors estic sorprès, no perquè sigui un mal jugador, però dic que no és el que crec que necessiten, no? Però bueno, això el temps ho dirà, no? Temps és la paraula clau, perquè si una cosa ha sigut difícil aquesta temporada, quan han, és aquest, han enca... o sigui, ens hem hagut d'acostumar a anar encaixant jugadors al llarg de tota la temporada, per A, per B, per lesió, per el cas Onuaku, pel que sigui. Fàcil progressar una temporada així no és, no per buscar excuses, però la realitat, diguéssim, que li ha tocat a un joventut aquest any, ho fa difícil, i ara un cas més amb Evans, que hem d'intentar encaixar-lo en poc temps, perquè tampoc cada cop queda menys competició i més factors, o sigui, i més decisives els partits que es juguen, no? Mira, yo creo que es verdad que hemos tenido lesiones y que se nos ha desmontado un poco todo el planteamiento inicial de temporada, pero todo y con eso creo que ha habido partidos en los que nosotros podíamos haber hecho más. Entonces, le podemos echar la culpa al empedrado, pero yo creo que la manera de mejorar es mirarte a ti mismo y ver lo que no estás haciendo bien. Si no, pues, oye, pues, no, todo es suerte, ¿no? Mala suerte, buena suerte, ¿no? Hombre, creo que realmente el equipo en casi todas las partes de la temporada tiene más potencial de lo que ha demostrado. Hem perdut el tren de la Copa, ara ens hem de centrar, com sempre diem, en el que ve, no en el que hem deixat enrere, però tenim aquesta dada dels partits fora de casa. Ho comentaves abans, Ferran, Porçals, per no confondre'ns, eh? Aquests partits fora de casa, comentaves tu el partit de Tenerife, però també el de Manresa, segurament el de Murcia, el de Saragossa, o sigui, crec que han sigut dues victòries en 9 partits en Lliga CB, una mala dada o una mala situació per intentar... Bueno, que és la que s'ha de corregir segur de cara a fer una segona volta amb més garanties o amb més opcions, almenys de ser el playoff, que això sí que la penya està obligada, no? Si es vol ser playoff, s'ha de començar a guanyar fora, això és una obvietat, perquè els equips de dalt, Barça, Baskonia, Barça-Madrid, Tenerife, Múrcia, ja tenen un percentatge bastant alt de sèrie, després Gran Canària està en una gran dinàmica també, Baskonia, suposo, hi hauria d'anar a l'alça, i si fas números, la penya necessita guanyar fora per començar a estar-hi. Però clar, tampoc pots perdre a casa com per exemple es perdre contra l'Andorra, saps? Partits, no trampa, però partits que has de treure si vols estar i no vades per no estar-hi. Llavors, si vols ser-hi, fora és una obligació. Començar a guanyar, no et dic partits com Madrid, per exemple, que pot ser un rival bastant potent, però sí que Andorra, per exemple, partits així que són rivals més de part baixa, aquests per mi han de ser claus, si no és impossible estar-hi. Ja heu conegut aquesta jornada també, la notícia evidentment ha sigut els equips que entraven a la Copa, sabíem que el Joventut tenia poques possibilitats, no sé si us ha sorprès molt altres equips com Baskonia, per exemple, que no hi és, però sí que és una història que s'ha repetit en els últims 5 anys, crec que se n'han perdut 3, o sigui que tampoc és novetat del tot, però sí que un d'aquells equips de Copa que no hi és, i en canvi Manresa, que va fer un mal partit a Bilbao, i tot i així de rebot una mica entrat en aquesta Copa. Com veieu els 8 classificats? Evidentment els coneguts ja ho sabíem, però els darrers en entrar-hi. Yo creo que obviamente los 8 que están es porque se lo han merecido y los que no estamos es porque no nos lo hemos merecido. Es de perogrullo, pero es así. O sea, si tú ves el juego, quizá Tenerife, justa, Tenerife era el que genera más dudas porque tuvo un inicio y tal, pero luego al final pues han ganado lo que tenían que ganar y ahí están. Hombre, si nos hubiese gustado ir, sí, claramente. O sea, era un objetivo que teníamos, ir a la Copa del Rey este año y pues no lo hemos conseguido, ¿no? Pues este ni lo hemos conseguido ni lo vamos a conseguir esta temporada, con lo cual centrémonos en los otros que sí que podemos conseguir todavía. Aquesta Copa, Ferran, ara ho he dit bé, amb els dos. Bueno, equip revelació, Murcia quant a la primera volta, que ja sabíem que hi aniria, o es veia bastant clar que hi aniria. No sé si el fet que el Gran Canària sigui cap de sèrie ha sigut una sorpresa també d'aquesta primera volta. Si el fet de guanyar l'altre dia, per exemple, al València, que van reservar jugadors, també és un toc d'atenció a dir, que és com va passar amb l'Unicaja l'any passat, que va vindre de tapat, i al final hi ha equips que semblen que tot serà Barça i Madrid, però déu-n'hi-do, no? El Múrcia mateix o Gran Canària, equips
que suposo que volen anar aquesta Copa. Jo crec que la Gran Canària va començar la Lliga una mica com el Joventut i el Tenerife, en modo inserso, molt inserso total, o sigui, el Gran Canària va fer un començament de Lliga per un desastre, o sigui, van perdre Girona de 20, van perdre aquí Badalona sense opció, van perdre casa contra València, o sigui, però la veritat és que han començat a treballar, han començat a jugar sèrio, a treballar, i la prova és que a Europa han perdut un partit i a l'ACB han acabat amb 11 victòries quan van començar amb 3 derrotes i han sigut capaços de guanyar València, de guanyar Vitòria, o sigui, de competir, i en els partits que han perdut els han competit, o sigui que el Tenerife també ha remuntat, però la sorpresa ha sigut que el Gran Canària han sigut capaços de revertir la situació i està a un nivell molt alt, molt alt, molt alt, molt alt. I arriba també aquest Múrcia que comentàvem, malauradament sense Birgander, però tot i així veieu que aquest Múrcia pot dir alguna cosa en aquesta Copa, que pot, no sé, sorprendre? Ha baixat pistonada, ara la lesió de Birgander els ha afectat molt, penso, tot i que s'han reforçat amb Todorovic, ex-penya, però crec que els hi falta aquest plus que els donava Birgander, sobretot d'intensitat dintre la zona. Però bé, un partit sí que poden competir, tenen Ennis, jugador que pot trencar un partit, amb Hackenson, és l'Eva de 3, bé, pot donar la guerra al Murcia amb Sito. Yo creo que Murcia sí tiene más talento de lo que había tenido, o sea, igual menos intensidad, menos... Ha fet un pas endavant. No menos intensidad, no solamente intensidad, ¿no? O sea, no sí, solamente exacto. Jugar físico, no solamente... Sino que realmente ahora creo que tiene más criterio jugando. Pasa que tenen poca pressió, perquè el Murcia total va com a sorpresa de la Copa i no es juga res. A sobre, la primera eliminatòria pot tocar al cap de sèrie com a Gran Canària. Bueno, sí, han fet una bona primera volta, veurem la segona, no? De moment no van començar gaire bé, l'últim partit no van començar gaire bé, Andorra van sortir amb una bona tonyina. Sí, segurament Andorra el millor partit de la temporada, no? Sí, sí. Els teus amics. Bueno, Andorra ja va guanyar Saragossa la setmana anterior, que Saragossa venia d'una dinàmica molt bona, que havia guanyat... I la segueix, del moment. Havia guanyat a Tenerife. I Andorra comencen a funcionar, sembla que comencen a funcionar. Aviam quan dura la ratxa, perquè això són ratxes. Com dèiem, no serem a la Copa, per tant, ens centrem en aquesta CB, parlàvem que el següent partit, i l'important, Juanan, és aquest Saragossa, que a banda de patir una derrota, portava 5 victòries als últims darrers 6, o sigui, ve amb bona ratxa a visitar l'Olímpic, per tant, un partit que... que també suposo amb aquesta espineta que tenim del darrer partit contra el Saragossa, no? Bueno, estamos empatados en la clasificación en victorias derrotas, pero claro, ellos con un más... Más no sé cuántos. Entonces, sí, no será un partido fácil. O sea, de hecho, para nosotros ahora no hay partidos fáciles. Todos los rivales que vamos a tener tendremos que estar a muy buen nivel para poder ganarles. Entonces, Zaragoza es el primero. Suposo que era un bon toc d'atenció justament el que va passar a Saragossa, no, Ferran? El dir aquest cap de setmana, pel moment que viu la penya ara i perquè aquell potser va ser un dels dies que es va tocar a fons, no? Sí, aquell va ser el dia que es va reflexar la situació, la planificació o els fitxatges que no havien sortit tal com s'esperaven. Crec que va ser un menys 30, però que en moments havia sigut quasi un menys 40, amb Justa i Marc Smith fent un festival. I bé, penso que aquí la penya a casa sempre surt més reforçada i surt més potent i sempre rendeix millor, però és un equip que també juga molt anàrquic, té en Trevor Hayes de base, que està sent un dels bases de temporada, i han perdut a Okafor, que era una referència interior, però que és un equip que li agrada córrer i tampoc té res a perdre, i que si es fica per davant et pot complicar bastant els problemes. És que tenen el Mark Davis lesionat, no? Sí, el Marc Smith. El Marc Smith lesionat ara, no? Sí. Us volia mencionar també, volia destacar avui dos noms d'ex-verd i negres, el primer de tot, ara que estem amb la Lliga, Joel Parra, que estem veient, el reconeixem ara cada cop més ara al Barça, no? En aquest temps també una mica de poder començar a ser protagonista, però no sé si heu vist el partit d'Obradoiro, també a l'Eurolliga d'ahir, d'alguna manera, potser el d'Obradoiro més significatiu perquè va fer el bàsquet final, però que comencem a veure aquell Joel que gaudeix jugant, no? que torna a ser una mica ell, i que des d'aquí ens en podem alegrar perquè, evidentment, hem gaudit moltes nits d'aquestes, que ara gaudeixen al Palau Blaugrana,
y que sabíamos, ¿no?, que tarde o temprano saldría aquest Joel també. Bueno, Joel sale de un equipo en el que él es el total protagonista a todos los niveles para un equipo donde es una pieza más del engranaje y esto, bueno, pues tiene su proceso de adaptación, pero vamos, no sería yo que tenga que descubrir lo bueno que es y físicamente lo potente que es y la intensidad con la que juega. Entonces yo, a mí cuando decía, no, Joel, te digo, Joel jugará bien, acabará jugando bien. No, a vegades, moltes cops, els jugadors tenen qualitat, però sempre es pateix quan s'arriben als equips com el Barça o el Madrid, que després surti bé. No? El mateix Nicola Provítola va sortir d'aquí sent un crac i va passar una mala temporada a Madrid, ara realment es va ressorgir de tot això el Barça, però al final també hi ha aquestes coses, no? Que a vegades no només és ser un bon jugador, sinó que el que deia el Juan, no? Els rols, que fa que el canviïn tots, i suposo que ara en Joel comença a poder tenir aquell espai que no serà el de la penya, però que li permet mostrar quin jugador és, no? Suposo que necessitava trobar això, el seu rol, sortir d'un focus mediàtic com era la penya per entrar a ser una peça més, com diu el Juan, no era fàcil, però ja ho va dir en Roger Grimau en una roda de premsa, que necessitava trobar-li un espai, i jo penso que amb en Kalinic, a la posició del 3-4, es va sentir més còmode i defensivament ajuda molt a l'equip, i quan té opcions d'atacar no té res a perdre. I és el que té, esperit de lluita, i anar-hi amb tot, i jo crec que funciona molt i donarà molt al Barça. Jo crec que ara comença el parra que s'espera d'ella. El trobo al cap, eh? L'altre nom que us volia destacar avui és no oblidar-nos de Ricky Rubio, i aquesta, primer de tot, perquè va ser notícia anunciant que deixava la NBA, amb aquest procés que està vivint ara de retirat del bàsquet, no? per tractar o cuidar-se la seva salut mental, però volia destacar justament pel guardó que el govern espanyol ha volgut donar-li, que és el màxim per un esportista, la Gran Cruz del Real Orden, no?, del Mérito Deportivo, que hem de valorar també amb molta alegria des d'aquí a Badalona, perquè sí, gran part d'aquest èxit també és del Ricky Rubio de la penya, que el veiem ara aquí amb una de les seves visites ja com a jugador de NBA, i una alegria en tot cas que en Ricky se li reconegui, fins i tot sense saber del tot si encara està retirat, però que se li reconegui ja el que ha fet pel bàsquet, no? No, está claro. Y yo creo que no hay nadie que no se alegre de este honor que le conceden. Y pues claro, Ricky ha hecho muchas cosas en Europa, ha hecho muchas cosas en NBA. Y ha sido MVP de un campeonato del mundo, logrando la medalla de oro para España. O sea, MVP, o sea, claro, yo creo que es merecidísimo. Y en cuanto a su retirada de la NBA, pues seguro que él sabe por qué lo ha hecho, lo que ya no le llenaba o no le compensaba. Yo creo que a Ricky lo que hay que hacer es dejarle tranquilo, que viva su vida y que tome las decisiones que quiera tomar en el momento que las quiera tomar y por los motivos correctos. Aquí anava també perquè plega de la NBA, les especulacions de si tornarà a la CB i ho farà al Barça o a la penya. Al final, segurament el millor que podem fer per Ricky ara és deixar-lo tranquil, que justament ell va explicar molt bé el per què ho deixava i no ha de tenir data de tornada, ni fins i tot no té per haver de posar en el bàsquet, ja ho ha fet tot, i ha de ser ara el més important és la vida, no? En el bàsquet i a tot arreu, no? Dediquis el que et dediquis. Suposo que li desitgem això, no? Ara, Ferrans, que l'important és que t'ho passi bé, que es recuperi de tot, i si li ve de gust jugar d'aquí un any o aquí dos anys, i vol jugar on vulgui, no té problema, pot jugar on vulgui. Si no es vol moure d'aquí, que jugui on vulgui. Hi ha Badalona, hi ha Barcelona, hi ha Girona, hi ha Manresa... A una lliga de lleure... No, no, però això és una decisió seva i ningú li ha de... La veritat és que tot això que ha sortit i les entrevistes que he vist por ahí, que ell no fan cap bé. Deixeu-lo tranquil, que ell està molt bé, s'està recuperant i és el millor que li pot passar. Nosaltres ho anirem deixant aquí, felicitar a Ricky Rubio també per aquest guardó, i mencionar que el dilluns tenim sorteig, perquè no anem a la Copa, però sí que anem a la minicopa. Pendents de sorteig de minicopa, amb ganes, suposo, també, no? Perquè al final el planter de la penya sí que serà en aquesta gran cita de Màlaga i tenim ganes de veure qui toca, com va i què, no? Está claro, además, desde que cambió el sistema y los equipos de la minicopa también se clasificaban deportivamente. Que es lo justo, ¿no? Claro, no es solamente pues, el infantil del equipo senior, pues... Creo que desde entonces la peña estaba en todas, ¿no? Como aquí, es lógico. Aquí Badalona. Y entonces, bueno, aquí en la peña sí que iba como anfitrión. Claro. Y bueno, pues con todo lo que rodea el torneo, que muchas veces sí, que no nos agrada, hay algunas ¿no? cosas que dan un poco de grima, no deja de ser una cita muy importante que a los chavales y a sus familias les hace una ilusión brutal. Entonces, pues que lo disfruten, que jueguen al máximo y ya está. Y a competir, y que compitan y que sigan mejorando.
des d'aquí, el diari de Badalona també, no? I des de Badalona sí. Comunicació, estarem pendents d'aquesta minicopa. Mira, és el peixet que tindrem en aquesta edició, sí, no? És un equip molt ben entrenat pel Didac i que segur que donarà guerra i lluitarà fins al final. Et convido, Ferran, a Govern, a veure també la minicopa. No, si puc sempre la veig. Ara que tens la baixa del peu i tal. Home, jo espero que el mes de febrer ja estigui operatiu, perquè si no això... Nosaltres avui ho deixem aquí. Gràcies, Juan, per ser-hi. Ferran, et llegim el diari de Badalona, la minicopa i en tot el que ocupa el bàsquet. I, Mengui, recupera't. Tranquil, en eso estoy. Vigila que el patir de vela, diuen que és esport de risc. Sí. S'ha d'anar amb compte. Ens acomiadem per aquesta setmana. Tornem la setmana que ve amb més bàsquet, amb ACB, amb Eurocup, amb tot plegat. Que vagi molt bé.